Estem arribant a l'últim peatge d'avui. Serà el meu quart no pagar d'avui. Espero que vagi igual de bé que els altres. Cap al manual. Bon dia. Mira, no vull pagar. No vol pagar? Sí. Està posta que se'l denunciarà, etc. Sí, estic informat, sí. Va, està prenent la matrícula. Això ja ens ho sabem. Poses en verd, sisplau. Molt bé, moltes gràcies. Adéu, bon dia. Bé, hem fet l'últim. Ja sortirem. Agafarem la nacional, perquè l'alternativa d'agafar la nacional és bona i deixarem l'autopista fins a Tarragona.